Són les 6:46, és hora d'anar al gim. Vas massa d'hora per parlar a una cama. Són quasi les 9, ja he tornat del gym, m'estic menjant un plàtan i ara aniré a l'oficina. Ja vaig tard, com sempre, però bueno, puc entrar fins a les 9:30, així que plàtan i moto imparable. Suposo que això és un bloc, hauria de dir alguna cosa més. Anar al gym a aquesta època de l'any és una mica la millor època, perquè com que no t'has de treure la samarreta davant de ningú en els pròxims mesos, doncs pots menjar molt, pots entrenar duro i et pots, a veure, no direm que et pots posar gordo, però et pots tapar una miqueta i no passa res. I sobretot quan mereixes 1,65 m, agraeixes tot el que sigui que se't vegi més voluminós, que se't vegi més gran. Així que, bueno, per mi aquests pròxims 6 mesos són espectaculars. Menjaré molt, entrenaré molt i res, ja m'estic acabant el plàtan. El dia d'avui no té molta màgia. He d'anar a l'oficina, a més, tallant l'aigua del pis durant tot el dia quasi, així que no faria res aquí, no puc ni anar a fer caca. Hòstia, de fet, he de fer caca abans que tallin. 5 minutes later. I això, i després de treballar, avui és l'últim dia del repte de la meditació. Tinc moltes ganes d'acabar-lo, així que avui toca meditar una mica. M'agradaria també gravar una mica del vídeo de la meditació. I ja està, coses de persona normal. Posar potser una rentadora, anar a comprar, passar l'aspirador, queda al final del vídeo i et sorprendràs. Res més, és que vaig tard, en sèrio. Vídeo. Someone 2,000 years later. Bueno, ara he tornat a casa, són 4 i pico, que són quasi les 5 de la tarda. He de seguir treballant des de casa, només he marxat abans perquè hi ha menys trànsit i ja que pots, aprofites. He escollit un molt bon dia per posar-me... No sé si estic malalt, jo crec que no estic malalt, crec que estic encostipat. No exagero si dic que he gastat potser 70 o 80 Kleenex aquest matí i per això m'estic menjant un kiwi, perquè un kiwi et dona moltes vitamines i molt de tot. Coses rellevants d'avui, he dinat de tàper. Ahir al vespre vaig estar dubtant si emportar-me un tàper o comprar-me el dinar a algun lloc d'allà, i el que m'ajuda en aquests casos és fer el càlcul de quan em costaria fer-me el tàper i quan em costaria fer-me el dinar. Agafar-me el dinar a la feina m'hagués costat, no sé, 12-14 euros un menú per allà, i si m'ho agafo per endur-me i menjar-me a la cuina també són uns 8 o 10 euros. Però si fas el càlcul del que costa el tàper, atenció, el meu tàper era arròs i una hamburguesa, molt culturista i molt minimalista. L'arròs costa 1 quilo, costa 79 cèntims al Mercadona, llavors comptant que em menjo uns 150 grams d'arròs, això surt entre 10 i 15 cèntims l'arròs que he dinat, i l'hamburguesa, la carn picada aquesta, costa entre 5 i 6 euros al quilo,
comptant que em faig jo hamburgueses d'uns 200 grams, vol dir que l'hamburguesa m'ha costat €1,20. És a dir, el tàper d'arròs i hamburguesa que tenia avui costava €1,50. No m'estic menjant el kiwi. Si li vols sumar l'oli, l'aigua, la sal i aquestes tonteries, doncs què? Guardinem a €2, €3 com a molt, i algun listillo dient no, però també has de comptar el temps que vas invertir i si tu cobres 20 € l'hora i estàs una hora fent el dinar, és com si et costés 20 €, €1,50, €2 al dinar. I res més, ja està, ja m'he acabat el kiwi. I res, ara em posaré a treballar. És que tampoc hi ha res més a dir, és que el meu dia tampoc és tan interessant. Missing someone. Bueno, ja he berenat, he vist que em quedava una mica de suc de taronja, el que espero que em curi aquest refredat en les pròximes 12 hores. El meu amic Marc té la teoria de que t'has de beure 1 litre de suc de taronja i se't passa el refredat aquesta mateixa nit. No, el litre era un got, ho sento Marc. I res més, ara aniré a passejar una mica, estirar les cames, a despejar-me després de treballar, recolliré la Judit també, que vol anar al Bon Preu a comprar alguna cosa, que ella també vol anar a l'oficina avui, i ja està, després tornaré aquí i faré tot el que he dit que faria avui, que encara no he fet res. D'altres coses he de meditar, i llavors que he de meditar per despejar-me i a la vegada estic sortint a caminar per despejar-me. Això potser et dona una idea de què estic pensant de meditar un mes i de lo que m'està servint. Hauria d'explicar alguna cosa, perquè és un vlog. A part de no se m'escoltaràs que estic mig malalt. Una sopeta avui millor. Sí, hombre. El truco a l'estar malalt és menjar molt perquè el teu cos tingui molta energia per combatre els virus. O sigui, una sopa no em dona energia per combatre res. Què puc fer? Podem anar a comprar, si vols, suc de taronja i el Marc va dir que si te'l prenies sota de golpe se t'anava. Primer, ho he explicat. I segon, m'he begut un got que quedava. Un momento, una bona cafeteria, codi Albert15 per un 15%. Perquè et preguntin què collons estàs dient. És veritat, no existeix aquest codi. El sorprendràs. Bueno, vaig a meditar, vaig a fer aquesta última meditació. No em preguntis per què estic aquí. He trobat que aquest lloc m'està agradant una mica últimament. M'estic trobant bastant pitjor del que em trobava abans, però això té pinta que jo que vaig de productiu, avui faig un primer videoblog i serà el dia menys productiu segurament del mes. És com el mocador número 125 que gasto avui, no exagero. He decidit que el dia avui no serà productiu, així que vaig a llegir una mica, perquè tinc ganes de llegir. Portàvem un llibre, una novel·la que fa com... He triat com 2 mesos potser llegir-me, era terrible, no m'agradava gens. Però com que era un thriller, doncs volia saber qui era l'assassí al final. I doncs, al final vaig llegir en diagonal les últimes pàgines, vaig descobrir qui era i vaig dir pues no n'hi havia per tant. I ja està, el vaig aparcar i ara m'estic llegint un que es diu Dolça introducció al caos, que és un llibre que m'ha deixat la Judit. És una escriptora catalana. És curiós, està escrit... Jo no llegeixo llibres que estan escrits així i, bueno, tampoc és que no em vull enrotllar molt, ara no em ve de gust. Crec que en algun punt vull fer un vídeo on parli dels llibres que hem llegit aquest any o recomani més llibres, i en vaig fer un, de fet. I això, doncs segurament et diré quin era aquest llibre que no m'ha agradat gens i et diré què tal aquest. En otro factor de los órdenes, pues soparem risotto, que fixa't que jo estava meditant, he pensat, perquè no havia de pensar però he pensat, quan jo estava meditant, saps què he pensat? Que el risotto, que tu deies que he de menjar sopa, el risotto és com una sopa, però en plan power sopa, saps? Com sopa de culturista, perquè no deixa de ser arròs i caldo. Que el caldo està consumit. Claro, amb una mica de fantasia també, però no deixa de ser arròs i caldo, ni que l'arròs s'infla en plan culturista i com et dona moltíssimes més energies i calories que una sopa. Per tant, puc menjar risotto com a malalt, em permeto menjar risotto avui. I ja està. Ara, en sèrio, si és que parlo de parlar, és que no em veig gens de gust parlar més a la càmera. És que m'estic esforçant per parlar bé, de veritat. Pues estic natural, com en un blog, fresco, bacano, sólido. Sabatilles del Barça, samarreta minimalista blanca a sota, pantalons de pijama llargs, tremendo look, re fachero.
Bueno, la nit cada cop està més interessant perquè la Judit també està malalta, ara també es troba malament, així que aquest pis ara mateix és una festa de Kleenex. Avui mirarem una mica una sèrie, la nova sèrie de TV3, que no sé ni com es diu, però la posarem... Això del karaoke del no sé què, i després potser llegirem o potser ja directament no. Bueno, pues eso, que no sé com haurà quedat aquest vídeo, però que, no sé, tampoc és que m'ho hagi preparat molt bé, però almenys no ha sigut gaire difícil. Crec que he pogut fer un vídeo sencer, no sé quants minuts durarà, però no m'ha donat molta feina durant el dia, i això és algo que m'agrada, no haver de pensar guions, no haver de fer res. En fi, està rico, pues a sopar i eso, que adeu.